més perillós que existeix és deixar els teus somnis per després, creient que la vida et donarà una oportunitat més endavant. Pensa, i si el teu viatge per la vida acabés demà, estàs preparat? Has complert tots els teus somnis? T'has deixat sorprendre, com fan els nens? Has visitat aquell lloc que sempre havia somiat anar-hi? Per mi, viure la vida al màxim és donar el millor de tu, en tot moment. Quines coses t'agrada fer? Doncs fes-les, i fes-les el millor que sàpigues. Això significa estar viu. Amb la vostra col·laboració farem una pel·lícula documental amb totes les imatges recopilades i totes les experiències viscudes, per tal de gaudir-les a la gran pantalla. El meu objectiu és poder transmetre un missatge amb valors i de consciència de la nostra mare naturalesa. Sisplau, col·labora amb aquest Verkami per tal de seguir navegant i arribar a bon port. Vols somiar amb mi?